generació fa uns anys era, bueno, doncs no era la prioritat. Tot això està canviant i tot això està portant a un nivell de decisió sobre, insisteixo, sobre la teva pròpia vida, que per mi és genial. Sí? Crec que és el millor, el millor que ens pot passar. O sigui, per tu és bones perspectives que les noves generacions ens puguin mostrar aquest tipus de models? Totalment, totalment. Totalment. Penso que és una amplitud de mires, que és una manera de viure molt més coherent al que tu vols, és a dir, sense tanta norma, sense viure tan enfeixats, que està bé, que no està bé, que s'ha de fer, que no s'ha de fer, perquè hem estat una mica durant molts i molts i molts anys